Benvinguts a tots a Cosmocaixa. És un plaer veure professors. Tot aquest equipament s'ha fet perquè sigui utilitzat i és una ocasió per convidar-vos a fer-ho. Tindré ocasió al llarg d'aquesta xerrada de proposar algunes coses concretes. La primera, abans de tot, i que no té res a veure amb la conferència, és la notícia de que estem preparant una exposició sobre els números, que s'obrirà segurament a final d'aquest any. Ens estem passant molt bé, però ho dic perquè si algú té una idea, pot sentir-se lliure de proposar-la. En realitat és què és un número, començar amb els números naturals. La idea de l'exposició que estem preparant és explicar, per exemple, començant amb els números naturals, perquè serveixen els números naturals, que sobretot comptar o ordenar, però crear de seguida la necessitat d'anar més enllà, l'encert del zero, important, per exemple, per al calendari, perquè encara avui, cada cop que canviem de segle o canviem de mil·lenni, hi ha una confusió monumental perquè no tenim el zero en el calendari, no? I això es planteja d'una manera molt important, naturalment, quan en física es tracta de mesurar quantitats intensives, passals sencers, racionals, reals i fins i tot complexes. Però una exposició feta, una autèntica exposició. Una autèntica exposició no és un llibre amb fotografies i textos enganxats a la paret, sinó que són emocions reals, amb objectes reals i amb fenòmens reals. Si després ens sobra una mica de temps podem parlar sobre això. Bé, les matemàtiques en un museu de ciència són tan importants com les matemàtiques a la ciència, malgrat que les matemàtiques en si mateixes podríem dir que no és una ciència. No vull provocar només començar, però la veritat és que la diferència entre les matemàtiques i qualsevol altres de les disciplines científiques és que qualsevol disciplina científica té el compromís de fer concessions a la realitat d'aquest món, cosa que les matemàtiques no té per què fer. Per tant, un dia, aquesta és una anècdota important, fa uns 8 anys vam convidar aquí a l'antic auditori a 6 medalles fills de matemàtiques i vam fer la pregunta: les matemàtiques no tenen per què fer concessions a la realitat física, però el que també és veritat és que no tot val en matemàtiques. Per tant, una gran pregunta en matemàtiques és: existeix una realitat o té una idea de què és la realitat matemàtica, sí o no? Va ser interessant perquè abans que entressin els savis jo vaig anticipar que la meitat dirien que la pregunta era trivial i que l'altra meitat dirien que la pregunta no tenia sentit. I 2-4 és el que va passar, però amb aquesta idea va començar una discussió que va durar 3 o 4 hores. Però, com deia, les matemàtiques són tan importants amb la ciència com els museus de la ciència. I el que vull fer avui és explicar una experiència molt relacionada amb les matemàtiques de la que va sortir una exposició que encara és vigent sobre les formes, de la que hem fet moltes publicacions, llibres, articles, etc., i que toca molt de prop les matemàtiques. Penso que és un bon exemple de com proveir estímuls a favor de comprendre. Jo penso que hi ha una altra idea interessant aquí, és que en tot el procés cognitiu hi ha 3 fases importants. La primera és l'estímul, que fa que la víctima, alumne o ciutadà, passi de l'estat de no estar especialment interessat a aprendre a passar a estar especialment interessat a aprendre. Això és el que millor fem en els museus. Utilitzant les emocions de la realitat amb objectes i fenòmens, despertem l'estímul. L'estímul és molt important. Podríem xerrar fins i tot una hora sencera sobre la importància de l'estímul, perquè qualsevol activitat vital està garantida per l'estímul. Per exemple, biològicament ens nutrim d'aliment, és a dir, mengem, però si necessitem l'estímul de la fam, perquè si no, no menjaríem. És molt important això, és a dir, entre fer i no fer, una llei fonamental de la natura és millor no fer. Entre acceptar un risc o no acceptar-ho, millor no acceptar-ho.
És a dir, que si no tinguéssim l'estímul de la fam, no estaríem aquí. És a dir, tots els animals que no tenien l'estímul de la fam s'han mort per falta de fam. No sé si m'explico. La mateixa cosa es pot dir respecte de la reproducció. Per això existeix l'estímul sexual també, no? Home, si estàs calentet a casa, pensava, i ara per què has de sortir a buscar algú per convèncer de tenir fills? Ja ho faré demà, no? L'estímul sexual és el que precipita les coses. I resulta que el coneixement és l'última fita de l'evolució biològica. I segurament no hem tingut temps de consolidar un estímul semblant a la set, a la fam, al dolor. Si no fos perquè tenim dolor, encara que tinguem una mà negra i grossa, també diríem, ja preguntaré demà si això té solució o no. Amb el coneixement és potser l'últim èxit de l'evolució biològica, i 100.000 anys segurament és molt poc per consolidar un estímul. Està la curiositat, etc. M'ho he fet venir bé per dir que amb la docència, en general, aquesta fase dels estímuls, el passar al ciutadà de no estar interessat a estar interessat a aprendre és la part més forta. I els museus és la part que fem millor. Després ve un llarg procés de conversa. Conversa vol dir parlar amb algú, un professor, amb un altre alumne. Aquí hem descobert que el millor professor d'un nen de 5 anys és un altre nen de 5 anys. No importa si és veritat o mentida, però és la idea d'intercanviar. Això ens dona una idea molt important sobre l'ensenyament, que hi ha d'haver molta conversa. Ja sé que ara ha millorat molt, però a la meva època tots els càstigs que jo tenia era per intentar parlar. Suposo que això ha canviat molt, però es tracta que hi hagi conversa a les sales. És a dir, aquí podem donar estímuls perquè hi hagi conversa. Però el que es diu comprendre, que és amb el que vull començar, comprendre, el fet mateix de comprendre, no sé si estareu d'acord o no, és una activitat íntima, solitària. Quan a un li cau la fitxa, està sol. És a dir, jo penso que aquests són els 3 conceptes grans. Els estímuls, la conversa i la comprensió, que ve quan ve. Els museus fem millor els estímuls, perquè tenim recursos i experiència per utilitzar la realitat. Jo penso que tot el reste de l'ensenyament es tracta d'alguna forma de conversa. Conversa entre la realitat i l'ésser humà, conversa entre l'ésser humà i un altre ésser humà, conversa entre un ésser humà i ell mateix. Això és la reflexió, és la millor definició de reflexió. És conversar amb un mateix. Una persona, una entitat que no tingui llenguatge no pot pensar, no pot reflexionar. És a dir, jo em faig la pregunta i jo em contesto, això seria pensar. Però l'etimologia, no sé si per casualitat o no, és fàcil d'inventar. Reflexionar vol dir quan la conversa passa per el reste del món, passa per l'exterior. És reflexa. Molt bé. El que volia fer abans de començar, però ja entrant dintre de la forma, és proposar què vol dir comprendre amb ciència i què vol dir també comprendre amb matemàtiques per extensió. És un motiu de reflexió. No sé si... Bé, si podem baixar una mica de llum explicaré el que estem veient aquí. Tot va començar aquesta reflexió per un nen de 5 anys. Un nen de 5 anys es va apropar una vegada a un poblet on passava l'estiu amb una branca, l'amagava darrere d'ell, la mare l'anava estimulant, fins que al final em va dir, tinc un regal per vostè i pel seu museu. I era una branca d'oliver, però que tenia forma d'ocell. Bé, em va impressionar molt i la veritat és que tot el que direm avui, el llibre, les exposicions, ve d'aquesta idea. Per tant, Groucho Marx tenia raó, s'ha de fer cas als nens de 5 anys. La idea que un nen va pel camp i es queda sorprès que un objecte té una forma que en principi no li correspon, perquè una branca no té per què tenir forma d'ocell, ell creu que això és singular i que val la pena que estigui en un museu. Conseqüència d'aquesta idea, Jordi Jaqués, ho dic sempre el nom d'aquest nen, que ara ja és un adolescent, i encara no es creu les conseqüències que ha tingut, perquè aquesta rama, quan vam inaugurar l'exposició, va ser el logo, i tota Barcelona estava plena d'aquesta branca. Em va estimular la següent experiència que teniu aquí. El que veieu són còdols del riu del Llobregat, no tocats,
i vaig proposar a alguns col·legues meus de fer una exposició sobre la forma dels objectes, seria una bona idea anar a buscar, amb la idea que tenia aquest nen, còdols, pedres, que per atzar tenien forma de lletres. L'experiència va ser realment interessant, perquè aquí teniu la forma, amb el punt d'exclamació. Què va passar? Doncs que les pedres de simetria circular, com la O o el punt del signe d'admiració, ho vam trobar abans de 20 segons. Abans de 20 segons teníem tantes pedres de simetria circular com necessitàvem. Per les As vam trigar 20 minuts. Ja no érem tan optimistes, però 20 minuts encara es pot suportar. Per la R van ser 6 mesos. La F, 2 anys, i la L, 3 anys. Això ja és... La M ni tan sols es pot computar perquè fa 15 anys em vaig quedar amb una pedra que tenia forma d'M. És a dir, precisament per la seva singularitat. Com a mínim, per un físic, quan veu que les coses no són equiprobables o no és una gaussiana la distribució, hay gato encerrado. Gato encerrado vull dir hi ha coneixement a buscar. Una bona pregunta, d'aquí surt una pregunta que és una bona pregunta científica. La història de la ciència és la història de les bones preguntes. I una bona pregunta seria, si els objectes d'aquest món podem fins i tot tenir la fantasia de la idea del gran catàleg de l'univers, de tots els objectes que han existit o que existeixen en aquest món. Bé, una idea seria, una pregunta bona és com és que cada forma té una probabilitat diferent. I si això és així, podem imaginar una empresa borgiana de dir, bé, per què no fem una llista de les formes de la més probable a la menys probable? Quina és la forma més probable de l'univers? Sobretot, independentment de quina sigui la naturalesa d'aquest objecte. Meravellosa. Això està escrit, Pato, està escrit en un sol de matí, però aquí no buscàvem escriure Pato, sinó que vam composar Pato amb les lletres que vam trobar, que és una experiència naturalment diferent, però bellíssima. Totes aquestes peces són peces de l'exposició, Pato. Bé, d'aquí va sortir una primera idea, que és què vol dir comprendre. I això ho diré de diverses maneres. Comprendre en ciència no és qualsevol cosa. I aquí no estic massa d'acord amb coses que han dit altres científics o coses que han dit fins i tot molts filòsofs. És una de les idees que podem discutir aquí, o us ofereixo per la vostra reflexió. Jo diria que fins i tot la meitat de les tesis doctorals que s'estan fent a la universitat no corresponen a aquesta idea de comprendre. Moltes tesis doctorals consisteixen a fer una descripció, explicar és descriure. I molts doctorants, amb cara trista, a més, són doctorants que tenen un núvol de punts i volen fer passar una recta per aquest núvol de punts, amb la regressió lineal, o ajustar amb una suma de polinomis, o ajustar amb una suma d'exponencials, buscar una funció matemàtica i després esbrinar què vol dir aquesta funció matemàtica, si correspon a una equació matemàtica, si aquesta equació matemàtica representa una llei de la natura. És a dir, buscar mecanismes. La idea que proposo és diferent. Comprendre vol dir què hi ha de comú entre coses diferents. I la primera cosa, l'exemple més senzill, és el que segueix. Una pregunta, què té en comú a l'edifici de Cosmo Caixa amb una pedra, amb un ocell, amb una grip, amb un got d'aigua i amb una moneda d'un euro? Bé, l'únic que tenen en comú és el número 1. És a dir, que la idea de buscar què hi ha de... Això ens donaria una idea de
com ens ajuden a comprendre els números. Un altre exemple seria la classificació. Classificar és posar elements dintre d'una mateixa classe, però el criteri del que tenen en comú tots els elements d'aquesta classe vol dir comprendre. Comprendre té un benefici molt gran, que és anticipar la incertesa. És a dir, quan el metge ens fa un diagnòstic, ens classifica, ens redueix a una classe, l'esperança del metge, i sobretot la del malalt, és que tots els que estan en aquesta classe es curaran al mateix tractament. La classificació de la taula periòdica dels elements és la manera de comprendre l'estructura de la matèria, més fonamental, més elemental. I també ens permet anticipar. Tant és així que hi ha una cosa maquíssima en el cas de la taula dels elements, i és que quan es va començar a fer, si hi havia una finestreta buida, podíem donar nom a una cosa que encara no havíem vist, que encara no havíem trobat. I un titular de premsa podia ser «Avui s'ha descobert l'Einstein». La classificació ens permetia preveure que, com entre un número atòmic i un altre número atòmic no hi cap un altre, allà havia un element que algun dia es trobaria. Bé, un altre exemple de que el que buscar comprendre és buscar què hi ha de comú en el tres divers el tenim aquí. Per exemple, això és la meva assignatura, que és un exemple de la complexitat d'aquest món. Una bona idea seria, què vol dir comprendre la meva assignatura? Bé, un error seria buscar un algoritme matemàtic que s'ajusti tant com pugui a aquesta assignatura. Això hi ha teoremes en matemàtiques de polinomis, d'exponencials. Podria trobar un polinomi de grau 3.425.322 que s'ajusti perfecte, tant com vulgui. És això comprendre? No, no és comprendre, perquè si jo torno a assignar, juro que jo també he fet aquesta assignatura, bé, l'aproximació primera ens diria que la meva assignatura és falsa. És a dir, el director de l'oficina de la Caixa on tinc la compte rebutjaria el meu taló. Què vol dir comprendre la firma? Segons el que he dit, és buscar què hi ha de comú entre aquesta figura i aquesta figura. Què hi ha de comú? Home, és un gran plaer dir que el que hi ha comú entre aquesta assignatura i aquesta assignatura sóc jo, això sí. I d'una manera poètica es pot dir que jo soc la intersecció de totes les assignatures que puc arribar a fer en la meva vida. Bé, explicaré una altra anècdota que no té res a veure amb això, per deixar, per exemple, la física. Tots coneixeu la segona llei de Newton. F igual a m per a, no? 3 lletres, 4 si tenim en compte també el signe igual. Bé, més reduït, més comprimit impossible, d'acord? Però ens permet comprendre que qualsevol moviment clàssic, tant el vol d'una papallona com el moviment de la Terra en el planeta com el sistema solar dintre de la galàxia. Aquí és quan el científic cau de genolls i plora de goig intel·lectual quan veu que una cosa tan petita pot explicar tantes coses i que ella mateixa no es pot comprendre. Atenció, no sé si heu tingut aquest problema amb els vostres alumnes. La segona llei de Newton no es pot comprendre en ella mateixa. Pots comprendre el que diu, però no es pot comprendre, no es pot deduir de cap altra. Si no, ja no seria fonamental. Les lleis fonamentals de la natura no es comprenen. El que es comprèn és el que passa amb la realitat utilitzant les lleis fonamentals de la natura. Per això, Stephen Weinberg, un gran físic, diu si això és reduccionisme, doncs 3 hurres al reduccionisme. Això és el que fem els científics, és aquesta manera de reduir. Per posar un exemple que no té res a veure amb això, per veure que en biologia, en economia, en sociologia, en qualsevol disciplina, comprendre vol dir això. Clar, per un físic comprendre és una equació fonamental, per a un químic és una estructura, per a un biòleg és un mecanisme, per a un sociòleg és més aviat una línia ideològica, però el que és comú entre tots, comprendre és el mateix, buscar què hi ha de comú entre les coses diferents, perquè és això el que ens permet anticipar. Un exemple que vam tenir aquí, també una anècdota que és conseqüència directa de la nostra feina com museògrafs. Un dia volia fer una exposició
un dia no, l'estem fent, sobre la biodiversitat, però no ens interessava la taxonomia dels biòlegs. Per exemple, el lluç és el merlutxus merlutxus, aquest latinajo que classifiquen el gènere, família, espècie i tal. M'interessava un altre concepte, com era els animals que ataquen i els animals que són atacats, els depredadors i les preses, els que mengen i els que són menjats. I vaig reunir, com fan molt sovint, a biòlegs especialistes en comportament, en zoologia, per fer-los una proposta. Estàvem aquí a un restaurant aquí al costat de la Balsa. La proposta era, és veritat o no, per això pago el sopar, perquè penseu i contesteu, que els depredadors tenen una cosa en comú, i això vol dir comprendre l'estratègia de depredar, i que les preses tenen una altra cosa en comú. Els depredadors tenen els ulls al mateix pla, perquè un depredador ha de calcular bé una distància. Si falla, té poques probabilitats de tornar a tenir èxit en un segon intent. Pitjor ho té la presa, és veritat, no pot fallar ni un cop. Però bé, la idea de calcular aquesta distància matemàticament és resoldre un triangle. I és resoldre un triangle isòsceles, en què dos dels vèrtexs són els ulls i la presa està amb l'altre vèrtex. És isòsceles perquè quan jo vull atacar una peça que està aquí no l'ataco així, sinó que primer em poso d'aquesta manera i després ataco, la sent. Primer centra la presa. I com un triangle es resol tenint tres dades, la distància entre els meus ulls, això ja ho sé, perquè és una característica meva, l'angle és el que mesuro, en principi, si algú ha d'atacar, ha de tenir els ulls en el mateix pla. És veritat o no? Comencem allà a pensar, sí, ningú troba una excepció exacta, perquè a més sembla que sí, perquè un duc, un mussol, que és depredador, té clarament els ulls així, en canvi un color el té un de cada banda. Un de cada banda, clar, els depredadors no necessiten calcular cap distància perquè normalment són herbívors i les plantes no se'n van, és a dir, pots anar menjant sense calcular distància. El que interessa és saber el màxim de perspectiva, d'acord o no? I si hi ha alguna cosa ja no t'esperes ni a què distància, ni què és, ni d'on ve. Surts en la direcció contrària, corrents. Bé, un colom i un mussol són els dos, són aus, però tenen, és a dir, segons genèticament estarien al mateix grup, però des del punt de vista de comprendre depredador o presa, tenen diferent estratègia. En canvi, un duc és com un llop, els dos tenen el mateix pla. I una ovella té una a cada banda perquè és un herbívor. Esteu d'acord? Sí, sembla que no hi ha cap excepció. Si hi ha una excepció, hem de trencar la teoria, perquè com sabeu, la frase més tonta que es pot dir en ciència és l'excepció confirma la regla. Una excepció s'acaba amb la regla. Això ve a més del dret. En el dret, quan es diu això, és una excepció d'algú que traiciona l'espíritu de la lletra, s'inventa una llei nova. L'excepció confirma la regla següent. Els de dret ho diuen molt bé. I quan ja havia demanat un vi, un reserva per celebrar l'acord, hi havia un de nosaltres que estava molt inquiet allà a la seva cadira i vaig aturar el cambrer. A veure, a tu et passa alguna cosa, no? Sí, és que jo soc de Mallorca i a Mallorca hi ha una cabra que mira de front. Bueno, un gran desànim, no? Un gran desànim, vam sortir tot... És una cabra fòssil, no existeix ja, però és una cabra que efectivament mira així. L'única cabra de tota la història de l'evolució. L'únic herbívor que mira de front és el Myotragus balearicus. Però quan vaig arribar a casa, dic, bueno, això és un... Vol dir que no puc comprendre, per culpa d'aquesta cabra, no puc comprendre el que és un depredador i una presa. Si aquesta cabra no hagués existit, ho comprendria, però per culpa d'aquesta cabra no ho podem entendre. Però just abans d'anar a dormir, vaig sentir per la televisió una frase que vaig trucar, vaig despertar tots els que havien estat al sopar per convidar-los el dia següent ja directament a dormir. Perquè la frase que havia sentit és d'un vell programa del Rodríguez de la Fuente, fins i tot Rodríguez de la Fuente pot dir coses molt interessants, no? Va dir: la causa más típica de muerte de una cabra es porque al saltar de una roca a la otra calcula mal la distancia y se cae abajo. Què va passar? Que aquesta cabra va arribar com una ovella amb un ull de cada banda a Mallorca. Quan
el Mediterrani estava sec. Després va pujar al Mediterrani i Mallorca es va convertir en una isla. En una isla no hi ha depredadors, sobretot no hi ha depredadors grans. O sigui que després de 6 milions d'anys aquesta cabra s'ha d'anar, i jo per què tinc un ull de cada banda? Si aquí fa 6 milions d'anys que no m'ha atacat ningú. De fet, el que havia passat és que la selecció natural ja no castigava una cabra que mirava de front per una novetat nova. Després van veure el vi, ho van celebrar a l'exposició. Després un dia vaig arribar a Mallorca i van dir no, però aquesta cabra no saltava, era d'una obesitat mòrbida. Però bueno, això no té res que veure perquè la idea està clara, és que la selecció natural respecta, favoreix per al sistema de no castigar, respecta les coses que són supèrflues. El primer ocell que va volar ja tenia pluma. No podia esperar, si de sobte fa fred, l'individu no pot esperar milions d'anys fins que li surt la pluma per casualitat. És a dir, aquesta cabra Myotragus estava preparada per a una cosa superflua que no va ser utilitzada. Però jo penso que és interessant veure com comprendre's això. Últim exemple va succeir l'any passat amb la consellera d'Interior, que li van estafar amb una tarja de crèdit en un restaurant, li van estafar 300.000 pessetes. Què va fer la policia? La policia el que va fer és buscar quants casos similars hi havia i què hi havia en comú. Em sembla que van sortir 14 restaurants, només hi havia un cambrer que havia saltat de tots aquests restaurants a la presó i anticipem que no torna a passar. És a dir, comprendre està molt clar el que és amb ciència. També hi ha alguns artistes, com Picasso, que tenia clar aquesta idea. Hi ha artistes molt científics. Picasso és un artista molt científic. Miró, encara que no ho sembli, amb l'última antologia que es va fer a Barcelona també va demostrar que era molt científic. Bé, aquí tenim clar que això és un estudi de la intel·ligibilitat del brau fet per Picasso. Ell va deconstruint buscant quina és l'essència de Picasso, és a dir, què és allò que tots els braus tenen en comú. I al final arriba a aquesta solució. Això és un brau per a Picasso. Però és curiós l'evolució. Aquí podríem afegir d'una manera paral·lela, per exemple, les teories cosmològiques, les dels grecs, després Ptolomeu, Kepler, fins a Newton, o fins a l'equació d'Einstein, cada vegada més comprimit, correspon a cada un d'aquests braus. I el brau final és aquest, no té massa cap, per Picasso el cervell d'un brau no era molt important, 4 cames que arriben fins a terra, un aparell de reproductor, unes banyes, i no sé si el tinc aquí, no el tinc aquí, però després hi ha altres gravats en què només utilitza aquesta figura. Aquesta figura és la figura amb la que es pot expressar el brau en qualsevol situació. Perseguit, agònic, jugant, menjant, disfrutant, etc. Molt bé, continuem perquè ara vull passar a fer la pregunta següent. Jo diria, així a bote pronto, que si vull comprendre les formes i tinc clar què vol dir comprendre, el pas següent és, jo vull comprendre, però vull comprendre la forma. Què vol dir comprendre la forma? Vull fer un projecte de recerca de comprendre les formes dels objectes que hi ha en aquest món. D'aquí surten idees i activitats que podeu proposar als vostres alumnes. Per cert, que anar a buscar pedres en forma de lletra a un riu ja és una activitat interessantíssima, ja s'establirà unes converses interessantíssimes. Si després tenim temps, us explicaré que hi ha fins i tot un programa europeu amb totes les escoles per un dia buscar lletres en tots els rius d'Europa, també. Però si tenim clar què vol dir comprendre la forma, i tenim la il·lusió de comprendre les formes dels objectes d'aquest món, una primera proposta és dir quina és la forma més probable. Jo diria que posaré alguns exemples. L'esfera, la simetria esfèrica és de molt, intuïtivament, com a mínim, la forma més freqüent en la natura. Perquè en condicions d'isotropia, és a dir, hi ha la forma més característica d'un espai real és quan no hi ha res, quan està buit, quan és homogeni i quan és isòtrop.
quan no hi ha un tros de l'espai privilegiat sobre un altre tros de l'espai i quan cap direcció està privilegiada sobre una altra. Això és el que passa amb l'espai interestel·lar lluny d'algun cos important com és un planeta. O, per exemple, sota l'aigua. Si injectem aigua dintre d'un fluid, algú ha vist alguna vegada una bombolla cúbica? No. Això vol dir que no tot val. Si mirem el cosmos, a partir d'una certa mida, els cossos són també esfèrics. Les estrelles són esfèriques, els planetes són esfèrics. Per tenir forma de patata, és a dir, per tenir qualsevol forma, hi ha de ser un meteorit, un objecte molt més petit. És a dir que, en condicions d'isotropia, la funció matemàtica, què és una funció matemàtica? És allò que tenen en comú, és una selecció de punts de l'espai, un lloc geomètric. És la mínima superfície que tanca un volum en una esfera, com en una circunferència és la mínima longitud que tanca una superfície. Llavors, jo penso que per existir a la realitat, la idea és ser estable. Això es podria definir com la selecció fonamental. Si no ets estable, no surts a la foto del catàleg de l'univers. Hi ha, per exemple, partícules elementals que no hem vist perquè tenen una vida mitjana molt petita. Si algú deforma una estrella fins que tinguin una forma d'un cub, aquesta estrella tendirà a recuperar la forma esfèrica. És a dir, no tot val. I si no tot val, vol dir que tenim coneixement, que tenim una llei. Bé, la simetria esfèrica dintre del món inert, dintre de l'estabilitat, fa que, per selecció fonamental, molts cossos siguin esfèrics. Aquí, a la butxaca, porto, des del dia que vam fer la primera visita a Llobregat, un còdol perfectament esfèric. Si jo no l'hagués agafat, això continuaria per abrasió, seria cada cop més petit, i fins i tot al final seria com un gra de sorra esfèric que 100 milions d'anys després sortiria per la punta de la muntanya com un gran cub que tornaria a caure per abrasió, és a dir, per què és esfèric? Perquè la probabilitat de rebre un cop d'una banda o d'una altra és el mateix, és a dir, és esfèric no per omissió sinó per acció. Els còdols acaben sent rodons i els geòlegs poden saber si una sorra és antiga o nova segons el grau d'esfericitat que tinguin els grans de sorra. És a dir que, en principi, l'esfera dintre del món inert ja és altament probable. Però més encara en el món viu. El que teniu aquí també és una peça del museu. El museu, per què provoca estímuls? Perquè té objectes reals en estímuls. I no és el mateix un objecte real que una còpia. Una de les coses importants aquí en el museu és que això ens hem adonat espiant els adolescents, que és una mostra de visitant molt important. Un nen, la pregunta que més sovint fa quan va amb els seus pares és: això és de veritat o això és de mentida? Si és de mentida és que està fet per nens, si és de veritat és que està fet per adults. I sempre tenen la sospita que els estàs enganyant amb models, amb còpies, etc. Que és el que en principi els científics rigorosos volen pels museus. La peça la conservo jo i tu pots ensenyar qualsevol còpia perquè ni mossegant la peça s'adonaran que no ho són. Si tens la filosofia que tot és real, això és un objecte, és un medusoide de fa 500 milions d'anys. És a dir que els primers animals ja eren de simetria circular perquè estaven dintre de l'aigua. I dintre de l'aigua Arquímedes es compensa amb la gravetat i més o menys és de simetria circular. L'ou és perfectament esfèric. Un ou és una cèl·lula de gran prestigi. Tots venim d'un ou. I sobretot, en condicions d'isotropia, els ous són rodons. Per què? Perquè la mínima superfície que tanca un volum resulta que, i ara estem a punt de donar un salt important a la xerrada, en el món viu no basta amb existir. A més, has de seguir viu. La màxima il·lusió d'un ésser viu és seguir viu.
Això és veritat des del director d'un banc fins a un bacteri, d'acord? Per selecció natural, no perquè tinguin un projecte, això ja seria després. Però ajuda l'esfericitat a seguir viu? Bé, doncs sí, si la selecció fonamental fa que les gotes siguin esfèriques, això segurament va afavorir que el primer bacteri, que va començar amb una gota de greix, doncs també va ser esfèric. Però després resulta que ser esfèric també afavoreix a seguir viu, perquè si és la mínima superfície que tanca un volum, això fa que la interacció entre el dins i el fora, que són dos conceptes importants per a un ésser viu, sigui el més lent possible. Com sabeu, la gallina no escalfa l'ou, sinó que és l'ou el que escalfa la gallina. Efectivament, dintre de l'ou hi ha uns processos irreversibles fisicoquímics que s'han de drenar a l'exterior. Però què fa la gallina? La gallina el que fa és que això succeeixi lentament, si no es refredaria ràpidament, però la gallina no escalfa. Si prenem la temperatura de la gallina veureu que està lleugerament més freda que l'ou, per tant el flux de calor és de l'ou cap a la gallina. Ara, no sempre l'ou és protegit per la mare, per exemple, els peixos això no passa. Per tant, per selecció natural, la millor forma per un ou és ser rodó, perquè ser rodó és la manera, és el contrari a un radiador, és la mínima superfície. Aquesta americana no m'està escalfant, soc jo que està escalfant l'americana. Aquesta americana penjada a l'armari està a temperatura ambient. El que fa aquesta americana és evitar que jo perdi la meva calor. Bé, això amb la forma es aconsegueix sent esfèric. Bé, protegir-se és la paraula. L'esfera protegeix. He dit la primera frase important d'aquest aspecte. L'esfera és molt freqüent perquè protegeix. I això, hi ha molts mecanismes que fan això, molts mecanismes que ens porten cap a una esfera. Per això no és tan important el mecanisme com aquesta plusvalia que té la selecció i que podem anomenar funció. D'aquí surt tot un projecte interessant per explicar, de matemàtiques i realitat, que hi ha una relació important entre la funció i la forma. La funció matemàtica que dona la forma i la funció que ajuda a sobreviure o a romandre amb la realitat. A molts nivells, hi ha molts animals que es protegeixen posant-se en forma esfèrica també, cucs, eriçons, etc. La idea, quan nosaltres tenim massa fred o massa calor, en castellà es diu acurrucar-se, en català no sé, ajupir-se, en realitat què és això? Posar-se amb la forma més esfèrica possible. Quan es peguen, ens posem en la forma més... Intentem reduir la superfície exterior. Per això, si entreu a la Boqueria, que és un bon museu d'objectes vius, veureu que l'esfera predomina, però amb fruites, llavors... En fi. I tots els animals que no tinguin mobilitat. És a dir, fins que no es va inventar la mobilitat, com es va inventar la mobilitat? Abans de ser dels animals no ser mòbils estaven fixos o anaven a la deriva. Però clar, menjar sent fixe o anar a la deriva és una loteria molt gran, no? Imagineu que jo soc una medusa i que ja fa 2 setmanes que no menjo i això és una partícula alimentícia, pot venir la partícula i passar per aquí, no? La mobilitat es va inventar quan de sobte diu, bueno, si no me la menjo em moro, es va inventar la mobilitat, d'acord? Però des del moment que ens inventem la mobilitat es trenca la isometria, perquè hi ha una direcció privilegiada que és la que decideix el moviment. I d'allà vam passar de la simetria circular a la simetria bilateral. Nosaltres som simètrics respecte a la direcció de moviment, però això ja passa des d'un cuc fins a nosaltres. Hi ha moltes coses a explicar, com veieu. Bé, aquí teniu, és un plaer d'ensenyar això, vam estar molts anys per buscar un objecte, per poder posar sota de l'objecte només. Què és això? No tenim ni idea. És molt interessant ensenyar un objecte i poder dir no sé què és. Era una mica la idea contrària a la visió que daven molts museus de la ciència, que molts professors transmeten,
que la ciència l'encerta sempre, que la ciència té la solució per tot. Això dona raó a frases amb la publicitat com això està científicament demostrat. És tot el contrari. Els científics s'equivoquen contínuament i quan no s'equivoquen publiquen alguna cosa. Bé, aquí ara ja sabem què és i estem a punt de publicar-ho. Ja ho explicarem un altre dia, però es veu quina és la simetria circular d'aquesta estructura geològica. I ara atenció perquè ja comença a veure el goig del científic o el goig de comprendre què és. Per exemple, això és una esfera d'esferes, però és un mineral. I aquí tenim un paquet d'ous d'una aranya fossilitzada fa 20 milions d'anys a la República Dominicana i també és un paquet, és una esfera d'esferes. Bé, ningú pot sospitar o pot creure que són familiars aquests dos objectes. Però tenen una cosa en comú, i el gran goig és veure que tenen en comú, i és que tots dos és un paquet esfèric d'esferes. És la millor manera de protegir els ous. Continuem només amb una forma més, perquè no vull recórrer totes les formes, sinó donar la idea. Aquest és un altre experiment interessant, que són bombolles de sabó. La propera vegada que preneu un bany, en comptes de jugar amb l'ànec, mirem les bombolles. Si les bombolles estan soles, també per simetria, per isotropia, es fa la bombolla circular. Ara, si estressem el sistema, de manera que hi ha un límit en l'espai, que s'ha aprofitat l'espai, hi ha una tensió per cobrir tot l'espai, per pavimentar, fixeu-vos el que passa amb el cercle aquest. A poc a poc, clar, com un cercle té 6 tangents del mateix radi, arriba un moment que un cercle com aquest té 6 veïns, però es desperdicia aquest espai en l'interior. Si pressionem, sota el nostre nas surt l'hexàgon. Si l'esfera protegeix, l'hexàgon pavimenta. És una forma pura, l'hexàgon, polígon, regular, i d'aquí agafem un grapat de cigarrets, els apretem i els convertirem en hexàgons també. L'hexàgon pavimenta. Atenció, perquè ara podem fer aquest experiment, per exemple. Sota el nas del visitant emergeix l'hexàgon. I emergeix a partir d'una figura encara més probable com és el cercle. I ara atenció a una altra idea màgica. Aquí puc donar 1 milió d'euros al que adivini què és això. Ho diré abans que algú l'adivini, però això no és un rusc d'abelles que l'estàveu pensant, sinó que és l'ull d'un insecte. Hem calculat que fins a la quarta xifra és un hexàgon perfecte. Bé, per què això? Home, la primera manera de crear un ull és un cilindre, perquè per crear una imatge els rajos que surten d'un objecte no han d'arribar tots a la imatge, sinó s'ha de fer una selecció. Això ho podem fer amb una lents, que és una altra idea de llum, que és el nostre, però si tenim un tub, tenim un píxel, perquè tots els rajos que entren paral·lels a l'eix del cilindre creen una taca. Una taca és un píxel, un tub, un píxel, 2 tubs, 2 píxels, 3 tubs, 3 píxels. Menjar i no ser menjat, quan més píxels, millor imatge, millor menjo i pitjor soc menjat. Per tant, la tendència de l'evolució és afavorir que els ulls siguin hexagonals si segueixen aquest sistema. Però ara, el goig científic quin és? Comprendre l'hexàgon és veure que l'hexàgon està en l'ull d'un insecte, està en un rus d'abelles, ara sí, les abelles no tenen ni idea de fer hexàgons. Fan cilindres voltant entorn de l'eix i això es pot veure molt bé en el rus perquè els hexàgons, les cèl·lules que estan a prop de la vorera, no són hexagonals. Són, quan més endins millor, perquè estan més apretades. El que passa és que elles són molt ràcanes, volen estalviar cera, volen aprofitar l'espai, i per això surten els hexàgons. Però no tenen un programa ni genètic de ningun tipus de ara jo fabric el típic hexàgon perfecte de l'abella. No, no existeix això. És una conseqüència de que l'hexàgon pavimenta. Ara comencem a plorar de goig, una tortuga. Això vol dir que segurament això eren plaques òssees. Ara podem comprendre moltes coses, a més. La tortuga es va protegir amb unes plaques òssees circulars
i totes les que no van apretar les plaques van morir perquè els dents passaven per als intersticis i feien mal i aquestes no han sobreviscut, etc. El gliptodonte de la fauna anterior... Bueno, ja, això és notícia d'avui, per cert, a quina hora es juga. Això és en un pla, però una superfície esfèrica és un icosaedre truncat, és un pentàgon. Jo no sé si els constructors de pilotes saben molta topologia, suposo que és una selecció natural, és que si volen estalviar material, al final arriben a aquesta conclusió també, no? I aquí hi ha coses increïbles. L'eriçó de mar té a l'esquelet per dintre un pentàgon envoltat de 5 hexàgons i potser les 5 potes de l'estrella de mar té que veure amb això. Hi ha algun biòleg aquí? Perquè estic especulant i puc rebre alguna topacada, però bé, és una font de reflexió suplementària. Però hi ha una cosa sobre la que vull atreure la vostra atracció. La intel·ligibilitat, comprendre, és buscar què hi ha de comú entre objectes diferents. És quan comparem aquest hexàgon amb aquest. Però la bellesa té que veure molt amb l'intel·ligible. La bellesa està basada en la repetició en l'espai, harmonia, la repetició en el temps, ritme, i si hi ha alguna cosa que em sembla bella aquí dintre és la repetició de l'hexàgon dintre del tot. És el que dona l'harmonia amb això. Té molt que veure intel·ligència i bellesa i jo penso que en matemàtiques hi ha moltes ocasions per ressaltar aquest fet. Hi ha el goig de la bellesa i el goig de comprendre. El goig de comprendre és quan passes de l'hexàgon d'un tot a un altre tot, d'una abella a l'ull de l'insecte. No té res que veure l'ull de l'insecte a una abella. O Gaudí, que això ja seria selecció intel·lectual, que va pavimentar amb rajoles hexagonals tota la ciutat i ja tradicionalment la manera més freqüent de pavimentar és amb hexàgons petits, grans, etc. O la xarxa de conills, que també és hexagonal, etc. Això és comprendre. Però capturar la bellesa és capturar la repetició no d'un objecte a l'altre, no la regularitat entre un objecte i un altre objecte, sinó dintre del mateix objecte. És a dir, com veure aquestes coses. Podem veure alguna forma més, això ja vaig més ràpid. Les espirals, si l'esfera protegeix i l'hexàgon pavimenta, les espirals empaqueten. És la manera de créixer sense ocupar espai. Aquesta papallona, li van fer aquesta fotografia, té una trompa que guarda en espiral i utilitza quan l'IVA va volant entre les flors. Però és unes 30 vegades la longitud del seu cos. Si jo tingués un traje amb una cua de 40 metres, tindria un problema perquè me la trepitjaria. És a dir, aquesta pobra papallona, si no empaqueta amb espiral la seva trompa, tindrà un problema. Totes les trompes del món es guarden amb espiral. I totes les cues del món es guarden amb espiral. Les banyes, com mantenir el prestigi d'una gran massa de banyes? Prestigi? Quan més massa de banya tens, menys enemics tens. En el bon sentit de la paraula, no? Però el problema és que si arriba un moment que això entra en conflicte amb la meva mobilitat, la solució és tenir banyes amb espiral, no? Aquesta és una peça importantíssima, perquè una de les teories que van proposar aquí és bé, els cargols en realitat han agafat la forma espiral, s'han encarcolat, diguem-ne, per un problema de mobilitat. No han nascut enrotllats. Les primeres segurament eren no enrotllat. I ens van dir, això només ho pot demostrar si trobes dues espècies properes de la mateixa època, una sense enrotllar i una enrotllada. I vaig demanar als nostres caçadors de fòssils, vull això. Al cap de 2 anys ens el van trobar. Això és anticipar el passat, és a dir, ja fem com els economistes aquí. Molt important, és a dir, fem una predicció que és compatible amb la teoria i es troba. Aquí podríem parlar molt, però no en parlaré. Això és l'espiral humana.
Si us doneu una volta a les properes vacances, us suggereixo que doneu una volta per tots els museus del món. Necessitareu 4 o 5 anys, tots els museus geogràfics del món. Veureu que hi ha una cosa comú en tots els ícones, en tots els símbols humans, i és l'espiral. L'espiral és la forma que més dura i sempre té el mateix significat. El significat és un signe femení, és un signe de fecunditat, de continuïtat. I la veritat és que ens vam trobar aquesta peça en el desert a Marroc, que va ser molt important per nosaltres, perquè el que reflexa 2 nivells d'abstraccions diferents. Aquesta peça que hi ha aquí és una vulva femenina que ja és abstracció, perquè el que feien els que seguien els animals desitjaven que tinguessin descendència per menjar, per tenir greix, per tenir pells, etc. I dibuixaven per totes les roques aquestes vulves que actualment diuen de petit poisson, però bueno, molta antropologia, molta paleontologia no han fet. I de sobte ens trobem un salt més, perquè també hi ha rinoceronts que tenen la vulva incorporada. Posar la vulva fora, sense l'animal, ja és un signe d'abstracció. Ja no necessito l'alemany, només la vulva vol dir fecunditat. I aquí hi ha aquesta peça, que és com la pedra roseta de la sexualitat, perquè hi ha, a una banda està la vulva i a l'altra està l'espiral, que ja és una abstracció molt més gran. Com dic, si aneu al Museu de l'Or de Bogotà, al Museu de l'Homme en París, al British Museum a Londres, a qualsevol museu, trobareu espirals amb aquest significat i segurament és un cas de convergència. És a dir, l'espiral empaqueta. Molt bé, naturalment, si desfeu totes les espirals que teniu a casa, doncs ja no podreu viure, perquè espirals són les cassets, les cintes adhesives, els discos, tot està empaquetat en espiral, paper higiènic, paper de cuina, tot està en espiral. Bé, podríem continuar, per exemple, la hèlix. La hèlix, si l'esfera protegeix, estic parlant només d'una funció, encara que hi poden haver més. L'hexàgon pavimenta i l'espiral empaqueta, la hèlix agarra, segons la llei d'Euler en física. El que fa la hèlix és les fibres, les cordes, les llavors que, com sabeu, quan baixen, en comptes de caure plom, baixen amb hèlix. Aquí tenim la forma que, si posem un punt de tinta amb aquesta llavor, Barcelona està plena d'aquestes llavors. Bé, les deixeu caure, és una experiència que podeu fer amb els alumnes, un punt de pintura fluorescent, llum negra, i tindreu l'espiral més perfecta dibuixada amb l'aire. Bé, per què ho fan això? Perquè la missió d'una llavor és aprofitar la mínima brisa per conquerir nous territoris. Quan més s'agafi a l'aire, més probabilitat hi ha que el vent l'arrossegui a un nou territori. Si jo dic en aquest moment, dintre d'una selva, que desapareixen les hèlix, quedarà plana la selva, perquè totes les plantes s'agafen amb hèlix unes amb les altres. I si jo dic que desapareguin totes les hèlix de Barcelona, Barcelona quedarà plana, perquè el cargol amb què tot està construït és també una prova que l'hèlix agafa. Bé, només potser per acabar, hi ha molts exemples i moltes formes. Aquí tenim els cargols que usem al Museu de la Ciència. Tot està aguantat amb cargols. Si diem que desapareixin les hèlix que hi ha a Barcelona, no quedaria res verticalment. Bé, això és una corda que pot aguantar un vaixell. És una hèlix, d'una hèlix, d'una hèlix, d'una hèlix, fins a 27 vegades. Un altre experiment, un embut i una pluja de sorra. La sorra concentra, si teniu un conus. La idea de penetrar, si l'esfera protegeix, l'hexàgon pavimenta, la hèlix empaqueta, l'espiral empaqueta i la hèlix agafa, la punta, el conus, penetra. La història de la humanitat es podria reescriure amb la idea de buscar una punxa o buscar un tall. Aquí teniu l'experiment. Pressió és igual a força dividit per superfície. Si la superfície disminueix, aconseguim penetrar. Els animals, les dents... Aquest arbre ha transformat la pell en punxes. Aquí un cactus són les fulles que es transformen en punxes. La història de la humanitat amb puntes de fletxa. En fi, la ona, la catenària... Només explicaré per acabar un goig molt important perquè té un gran sentit pedagògic, que és la catenària.
Ara no tenim aquí una cadena, però sabeu perfectament que si agafo una cadena per dos i la fixo per 2 punts, el que obtinc és una curva logarítmica, que és la catenària. Si sembla una paràbola, però no és una paràbola. I el que té d'especial la catenària, què és? Bé, que tots els esforços, les tensions són tangencials perquè s'ha adaptat la forma de la cadena per no tenir esforços superflus. Les catenàries són molt maques, puc tenir una catenària oberta, una catenària tancada. I bé, la idea d'en Gaudí era que si tinc catenàries no necessito contraforts. Jo no sé si heu pensat això, però en el Neolític, per fer un temple, s'havien de posar 2 pedres verticals i una horitzontal. Això era un temple per 2 persones i era un esforç horripilant, no? Amb l'antiga Grècia ja van avançar molt i es feien temples com aquesta sala, no? Els gòtics es van tornar bojos i van fer temples de 160 metres d'alçada. Però per aguantar les tensions horitzontals, com no eren catenàries, es daven uns contraforts que és una autèntica ortopèdia arquitectura, que ara alguns la comenten com que era molt bonic, però per un físic que veu allò, això és superflu, no? A vegades arribaven fins al poble del costat. I de sobte arriba Gaudí i fa la Sagrada Família que baixa vertical perquè no hi ha esforços tangencials. Es que una volta a l'ordenador i per saber si, gran moment de la ciència, aquí tinc per fi el gliptodonte i la cadena. Estem en un moment crucial de la ciència, perquè l'únic que em queda, estic sentat en el llit, haig d'agafar la cadena i mirar senzillament si hi ha una posició en la qual es sobreposa al perfil del gliptodonte. Això per un altre dia o...? Aquesta va ser la idea, la primera. El primer goig d'un científic és quan fas una pregunta a la natura i la natura et contesta. La segona és dir-ho a alguna persona. Ja vaig obrir la porta i no hi havia ningú, perquè si està la senyora de fer feines segur que la sento allà per explicar-me això. I 2 anys després això és un article, no? Després van veure molts casos, naturalment. Però això és per veure que com amb aquesta idea es pot arribar a fer una teoria de la forma bastant diferent. Per acabar, ja que han sortit aquí, els fractals. Fractals és la forma més senzilla de crear complexitat. Si l'esfera protegeix, l'hexàgon pavimenta, l'espiral empaqueta, l'hèlix agafa, la punta penetra, què fa el fractal? El fractal el que fa és, per autosimilitud, va ocupant tots els punts de l'espai, però amb una propietat molt important, i és que hi ha continuïtat. És a dir, en tots els punts de la branca d'un arbre hi ha una continuïtat a través de les branques. És a dir, això és un cas increïble, això és un llamp, però això és un llamp que va caure a terra, va fondre els grans de sorra i tenim una fotografia en 3D d'un llamp. Aquí està un ametller que tinc davant de casa, que és com més m'agraden els ametllers, que és sense fulles i sense flors, això devia ser al desembre. Després es comencen a posar una mica cursis, però quan no té res, aquí podem veure que la idea de la fractalitat és que l'angle entre la branca principal i el tronc és el mateix que entre la branca secundària i la terciària, etc. És a dir, hi ha una ordre d'iteració, és a dir, que amb una ordre d'iteració senzilla puc anar creant complexitat i puc anar visitant un gran número de punts de l'espai. És a dir, el que fa la fractalitat és intimar l'espai, colonitzar l'espai, però colonitzar l'espai amb continuïtat. Això té un gran interès per les plantes. Gran goig matemàtic i amb la realitat. Resulta que, clar, si nosaltres tallem un trosset d'ametller i augmentem el tamany, daria el pego, semblaria un ametller total, és l'efecte bonsai, d'acord? Però si dic que no és aquest ametller particular, sinó tots els ametllers que són fractals, primera emoció petita encara. Però si dic que no són només els ametllers, sinó tots els arbres, i no només de les branques, sinó de les arrels, per sota les arrels seria com invertit la mateixa idea, doncs ja comencem a plorar de goig fractal en aquest cas. I si dic que no és només els arbres, sinó totes les plantes que són fractals, és a dir, la fractalitat intima l'espai perquè
interessa intimar l'espai perquè és la manera d'intercanviar matèria, energia, informació, etc. Ara podria parlar molt sobre els efectes que ha tingut això. Hi ha hagut un problema que durant anys no hem entès. Clar, nosaltres som màquines termodinàmiques que produïm calor en 3 dimensions i la dissipem en 2 dimensions. És a dir, hi ha un factor entre el flux a l'exterior i la producció interior, hi ha un factor de 2/3. Això és veritat per a una estufa. Com és possible que pels animals no ho sigui? Surt un misteriós punt 75 d'una manera obsessiva en tots els mamífers. Durant 100 anys hi va haver un misteri respecte d'això. Perquè la hipòtesi de treball era que nosaltres som màquines com un forn, és a dir, que en tot el nostre volum nosaltres produïm energia d'una manera homogènia. En el moment en el que es va imposar la idea de que nosaltres produïm energia amb una distribució fractal, com són les venes i els nervis, i que els altres punts estan més aviat morts, va sortir el punt 75, clavat. Molt bé, doncs fins aquí el que volia dir, que per resumir en 2 minuts és un cas, la forma és una propietat profunda, superficial dels objectes, però podríem estudiar moltes altres propietats. Comprendre vol dir mirar que hi ha de coses diferents, que hi ha de comú entre coses diferents. Això és veritat sempre que volem comprendre una cosa, sigui qual sigui aquesta cosa. De la mateixa manera que ens hem fet la pregunta sobre la forma, ens podríem fer la pregunta sobre la mida, sobre el tamany, sobre l'estructura, sobre moltes altres idees. Però la idea fonamental és que podríem... He parlat només d'una funció per cada forma. Per exemple, l'espiral, a més d'empaquetar, també agafa una mica. I l'hèlix, a més d'agafar, també empaqueta una mica. No és estrany que l'ADN s'ha d'empaquetar en un lloc petitíssim, perquè em sembla que un ADN normal pot tenir, no sé, 4 o 5 metres, no sé, 2 o 3 metres, i està empaquetat dintre d'una cèl·lula. Bé, doncs no és estrany que sigui una doble hèlix. Bé, ara que ho sabem, no és estrany. És curiós perquè si aneu a la Pedrera veureu que totes les formes que he parlat aquí estan, i en particular la balconada del pis principal és l'única que té, amb la forja de la balconada, té una doble hèlix. És a dir, que Gaudí es va anticipar a Watson i Crick amb 30 anys, en el sentit que el tresor més gran de la vida, que és la informació que està en l'ADN, no està en una doble hèlix per casualitat. Molt bé, fins aquí el que volia dir. Jo penso que és un plaer tenir aquí un col·lectiu de professors perquè, per exemple, en aquest cas, nosaltres us podem ajudar a donar estímuls als alumnes. Estem oberts aquí, naturalment, a fer-ho. És a dir, si algun professor vol preparar... Hi ha moltes maneres de venir al museu, no? Una és amb les mans a la butxaca. Ara ja no es pot veure al museu en un dia, ni en 2 ni en 3. Per tant, no es tracta de dir vaig a veure el museu, sinó vaig a fer una activitat. Una activitat podria ser, en aquest moment, respecte de les matemàtiques, comprendre la forma. Comprendre la forma, moltes de les coses que he mostrat avui són objectes i fenòmens que estan en el museu. Un que tindrem ben aviat, esteu atents, perquè d'aquí un any segurament obrirem la idea aquesta dels números, que també ens està divertint molt, connectant els números com quina relació té, perquè són tan importants en ciència, ens permeten mesurar, calcular, comparar, etc. Estem oberts a qualsevol suggerència vostra, tant per la forma d'utilitzar els estímuls del museu amb els vostres alumnes. Jo penso que la millor manera és deixar-los venir i que rebin estímuls i després treballar a classe o fora de classe alguns temes. A aquesta exposició hi ha 2 o 3 escoles, per exemple, que l'únic que han fet és anem a fer nosaltres l'exposició. És a dir, anem a buscar aquestes formes a la natura. Hi ha coses increïbles que es poden fer. Per exemple, si passejant per la muntanya trobeu un arbust en què hi ha barrejades 2 tipus de fulles, això vol dir que
un arbust que es caracteritza per una forma de fulla està íntimament agafat a un altre caracteritzat per una altra forma de fulla. Llavors podeu impressionar a l'auditori, perquè podeu agafar una fulla d'esquena, comenceu a tirar de la fulla i anunciar d'un moment a l'altre sortirà una hèlix. I de sobte sentireu, oh! I és que ha sortit l'hèlix. Si una cosa està agafada amb l'altra en el món vegetal, hi ha una hèlix més tard o més d'hora. És una excusa per les formes, és una excusa per observar, per experimentar, per col·leccionar, per interpretar, per conversar, etc. I és un exemple, no? El museu està ple d'exemples. Un últim per acabar. Hem vist que hem fet un bosc amazònic, però la diferència d'un bosc amazònic com el que hi ha aquí o el de la natura és que aquest es pot veure de 7 maneres diferents i a la natura no es veu res. No es veuen ni animals, perquè els animals s'amaguen. Per veure la natura un animal has de seure i estar mitja hora sense respirar pràcticament. I de sobte ets tu que comences a sorprendre els animals que arriben. Però aquí hem fet una línia d'aigua en el que podem veure, per exemple, comprendre la natació. Té molt que veure amb el que hem dit avui. Hi ha ànecs, hi ha tortugues, hi ha cocodrils, hi ha capibares, que és una rata de la mida d'un porc, hi ha ocells, i tots tenen membrana interdigital. I segur que no és herència comú, sinó que és una convergència. Si només fem la pregunta de com neden aquests animals, veureu que per sobre tots neden igual, amb una dignitat i una elegància increïble. Amb l'aigua per aquí, només amb ullet, i una continuïtat i una aristocràcia de moments terribles. Però sota l'aigua, que aquí es pot veure, i a la selva no, veiem que els ànecs, per exemple, tanquen la membrana quan avancen i l'obren quan retrocedeixen, perquè si no, l'ànec és un ànec, però és com si sapigués física, però si no l'ànec faria així, si no tanqués la membrana. Però el cocodril no l'utilitza d'aquesta manera. El cocodril, com tots els rèptils i tots els peixos, neda amb el cos i fa una onada amb el cos. Avui no hem parlat de les onades, també, no? I les potes les té per equilibrar, no? O la capibara, que neda també una dignitat terrible i per sota l'aigua fa el que pot. És a dir, és com anar una bicicleta desestabilitzada. Observar, és a dir, el que s'arriba a observar només mirant, el que nosaltres fem aquí és facilitar l'observació i després que surtin els estímuls. Ara, el que sí que dic és que si ens porteu aquí faran moltes més preguntes, però jo penso que és del que es tracta, no? Tenir temes de conversa que després amb qualsevol disciplina poden sortir. Per exemple, la natació és un problema que implica física, implica biologia, implica tot. És a dir, aquí tenim una frase i és que la natura no té cap culpa dels plans d'estudis de les escoles i universitats. Està molt bé que vosaltres feu ensenyament formal, però aquí podeu venir a invertir el procés, agafar un tros de natura qualsevol i després, gràcies a les diferents disciplines que heu explicat, com el principi d'Arquímedes, com l'aerodinàmica, com l'anatomia, es pot integrar per comprendre un procés més complex com pot ser la natació. Molt bé, doncs acabo aquí i naturalment si teniu preguntes, inquietuds, encantat de contestar. Gràcies per estar encara aquí, encara que el Barça s'està preparant.